Des de l'equip sènior estem molt contents de veure com el jovent intenta jugar amb vol, s'ho passa bé, participa, fa esport, fa salut i intentem tota l'equip estar ajudant a que els joves pugin, siguin una nova generació d'handbol i ens fa molta il·lusió als grans veure com els petits creixen i s'aficionen a l'handbol. Una trobada molt maca, amb molts nens, amb molts pares i esperem que cada any això vagi creixent.